Bon vespre, Valentina. Així ja ha començat a arribar gent, i és que oficialment aquest aniversari començava a les 8 del vespre, no sé si ho podeu veure, però aquí dins del restaurant Nuru de Santa Catalina ja hi comença a haver molt d'ambient. I és que, com tu deies, celebren el seu primer aniversari aquest restaurant emblemàtic d'aquí, amb aquesta cuina de fusió, i tenen com a convidat estrella per celebrar aquest aniversari a Jordi Moyà, l'actor. Bon vespre, Jordi, com va això? Bé, i tu? Bé, has arribat un poc just, eh? Poc just, però saps el millor, que he vingut amb camió. I per què amb un camió, a veure? Perquè venia d'un polígon. Mira el camió, mira'l, amb aquest camió. No el podem enfocar. Amb aquest camió he vingut. I per què? Amb aquest camió, Dani, amb el Dani. He vingut amb el Dani. I per què no amb taxi? Perquè he anat al polígon de Son Castelló, no? Castelló es diu, a recollir unes coses, i després he anat a una casa a deixar les coses, m'he canviat i dic amb el camió que anem. Jordi, veurement, comentàvem, convidat... No, sí, l'hem vist, l'hem vist. S'ha vist. Convidat estrella d'aquest aniversari de restaurant. S'ha vist, me diuen. Nuru i... m'alegro, guai. I podem descobrir una faceta bastant desconeguda de l'actor Jordi Moyà, que són aquestes pintures que tenim aquí darrere. Jordi, explica'm-nos una mica, la coneixem una mica manco en aquesta faceta teva, però déu-n'hi-do, quines pintures, i no sé si especialment se pot mostrar aquesta que tenim aquí darrere, que m'agradaria que m'ho l'explicassis una mica. Què te permet expressar l'art plàstic que no expresses actuant? No, home, hi ha molts actors que pinten, saps? I músics també que pinten, però actors hi ha molts, i o sigui, diguéssim que és una cosa que no depens de ningú. Aleshores, no és una pel·lícula, necessites tanta gent per fer una pel·lícula, i aleshores, doncs, continuo xerrant encara que no se'n vegi. Aquí concretament d'aquí, sí, tu continues xerrant encara que no se't vegi. Ara mateix estan enfocant un quadre molt gran, que de fet està aquí de forma permanent, i que a més té molta connexió en Mallorca, perquè està fet en restes, que vas recollir tu després de l'incendi de fa 3 anys de la tramuntana, no? Sí. Jo i un altre artista de la illa que es diu Nacho Frisuelos, que és un quadre que vam fer els dos, saps? Per el que va passar de l'incendi, no? Fa 3 anys, com tu dius, amb cendres del mateix incendi i restes d'esquelets, de coses, d'animals pobres que van morir a l'incendi. Jordi, una altra cosa, la teva part, que si més coneixem, aquesta d'actor, la podrem veure d'aquí poquet, en el juny s'estrena aquesta darrera producció criminal, una producció dels Estats Units, van fer feina amb actors de primer nivell, no? Explica'm-nos una mica com ha estat aquesta darrera feina. No, bé, bueno, darrera la vaig fer ja la pel·lícula aquesta fa 2 anys, no? La darrera que podrem conèixer nosaltres, teva. Sí, no, molt bé, és una pel·lícula de molta acció, amb Kevin Costner, amb actors bonics, molt grans, no? Amb grans estrelles i tal, però bé, m'ho vaig passar bé. Vam rodar a Londres i ja et dic, fa 2 anys, s'estrena ara, és una pel·lícula molt comercial, molt xula. I futurs projectes, te podrem veure per aquí, per el teu redol, per Espanya, o no... Dius, treballant aquí? No, sembla que no. Em sembla que no. No. És un altre nivell, no? O sigui, no, si estàs a Hollywood, no, sembla que ja no... He vingut amb camió, que nivell ni que collons. He vingut amb camió. No, jo sóc un tio així, bastant més normal del que la gent es pensa, eh? I m'agrada la gent, o sigui, m'agrada la gent de tot tipus, que no tinc jo problemes, saps? Però, bueno, no em truquen al meu país, doncs hauré de, com porto ja fent molts anys, hauré d'anar a buscar les d'allò, no? Com està es... malament, en qualsevol cas. No, és un miracle, he tingut molta sort en aquesta vida, realment. Molt bé, Jordi, moltíssimes gràcies. Perdoneu si he arribat una mica tard, però el camió, l'embrac i tot allò, ja sabeu. Estàs disculpat. Quedem aquí en aquest primer aniversari del restaurant Nuru a Santa Catalina, on, a més de celebrar-ho amb tota la seva gent, també podreu contemplar aquestes obres de Jordi Moyà. Moltes gràcies.